check, buy a jumbo check. It wasn't easy, but nothing is. No. Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història contemporània de quart de l'ESO en el tema número 8 que fa referència a l'Europa del període d'entreguerres. A continuació tractarem i analitzarem l'Alemanya nazi, en efecte, l'ascens del nazisme després de la Gran Guerra i les bases del moviment totalitari que ha arrasat l'Europa de la primera meitat del segle XX. D'entrada, l'Alemanya de postguerra instaurà després de l'abdicació del Kaiser Guillem II l'anomenada República de Weimar. Aquesta rep el nom per la seva capital, Weimar. Aquesta hagué d'enfrontar-se a vagues i moviments revolucionaris del món obrer i diversos colps d'estat liderats per l'extrema dreta. L'acceptació d'unes draconianes condicions de pau amb la cessió de territoris de gran interès geoestratègic i nacional com l'Alsàcia i la Lorena, el pagament de fortes reparacions de guerra i, en general, un context de greu crisi econòmica, misèria generalitzada i atur. Aquí com podem observar a la imatge que trobem a la mà dreta, a la gràfica, com els salaris disminuïen, així com les reserves monetàries. Doncs bé, com emergeix la figura d'Adolf Hitler? En primera instància, Hitler fou un soldat desmobilitzat de la Gran Guerra que ingressà el 1920 al Partit Nacional Socialista dels Treballadors d'Alemanya i ben d'hora prengué el comandament. La seva ideologia, expressada en la seva obra cimera, Mein Kampf, menyspreava els democràtics, el parlamentarisme o advocava per l'odi al bolxevisme i una defensa ultrança de la raça ària i la seva superioritat front, sobretot, els semítics o jueus. Així mateix, Hitler captivà les masses amb promeses demagògiques com oferir feina per tothom i l'acusació permanent a jueus com a causants i responsables de la profunda crisi que vivia Alemanya. A més, el partit nazi trià l'emblema de la bandera gramada, roja, amb aquesta creu gramada i és dotat d'organitzacions paramilitars com les seccions d'assalt, l'SA i les seccions de protecció, les famoses SS. Aleshores, després de la millora relativa dels anys 24 al 29, el crac borsari arrossegà de nou el país teutor a la fallida. Els nazis comptaren amb el suport de destacades personalitats de la indústria i les finances i a les eleccions del 1932 obtingueren 13 milions de vots. Hitler fou investit com a president el gener del 1933. Tot seguit, a les eleccions del març del 1933 de caràcter legislatiu, durant la campanya electoral els nazis provocaren un incendi al Reichstag, és a dir, al Parlament alemany, que fou atribuït a les forces comunistes. Aquest serví com a excusa a Hitler per eliminar els seus adversaris i exigir plens poders, cosa que es consumà el 1934 quan es proclamà Führer i canciller del Tercer Reich. El règim nazi transformà l'Alemanya postbèl·lica democràtica en un règim totalitari on el partit controlava institucions, societat i fins i tot els individus. En quins principis ideològics es basava el nazisme? Ho exposem de seguida. En primera instància parlem del totalitarisme basat en la supressió de llibertats, la dissolució dels partits i sindicats de classe i la creació d'una policia política, la Gestapo, dirigida per Hitler i encarregada de reprimir l'oposició i controlar i censurar l'opinió pública. Després, en segona instància, hem de parlar d'allò que anomenem com la ideologia única. En Goebbels, com a ministre de Cultura i Propaganda, les idees nacionalistes i extremadament racistes s'empren ressò en la palestra política alemanya. A més, la persecució dels jueus fou una constant, sistemàtica amb la promulgació de lleis com ara el boicot als negocis jueus en 1993, les lleis de Nuremberg de 1935 per les quals s'impedien els matrimonis mixtos i els excloïen de la ciutadania alemanya i l'obligació de portar un distintiu per a més vergonya el 1938. L'última conseqüència fou la creació des del 1933 de camps de concentració i més tard d'extermini
on forçaven aquest col·lectiu al treball forçat i posteriorment la seva execució. En tercer lloc, hem de parlar d'allò que anomenem com autarquia i rearmament. D'una banda, l'estat nazi intentà aïllar-se econòmicament de la resta del món amb una economia autosuficient i amb el desenvolupament industrial com a punta de llança, i d'altra banda, els acords i tractats signats anys enrere per la República de Weimar foren incomplint-se a poc fins a desenvolupar tota una indústria armamentística que suposava el rearmament del Reich i una política exterior altament agressiva que finalitzà amb la presa de bona part del continent durant la guerra i abans de l'esclatar aquest. Després hem de parlar també de la política expansionista, al fil d'allò que estàvem comentant anteriorment, i tal com hem avançat, l'Alemanya nazi necessità un pla de conquestes amb el propòsit de crear un gran imperi conquerir allò que ells anomenaven com l'espai vital. Crearen la Wehrmacht, un potent i modern exèrcit, reestablint el servei militar i es llançaren cap a una presa de l'est europeu en ares a un segon conflicte mundial. Darrerament hem de parlar d'allò que coneixem com l'adoctrinament polític, econòmic, social, de tota índole, on el nazisme dedicà bona part dels seus esforços a adoctrinar la població, sobretot a la joventut, al jovent, amb la formació de les joventuts hitlerianes. La propaganda i les campanyes de la por, juntament amb l'atractiu, també s'ha d'assenyalar, d'un programa nazi basat en la grandesa i superioritat alemanya sobre la resta dels europeus i ètnies, adherit bona part de la població al projecte nazi i el suport massiu de la població com una realitat. El règim nazi era, a totes llums, un règim incontestable i cohesionat per la resta del món alemany. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem en classe.